Bueno, benvingut a l'últim vídeo de l'any 2022, que com veus el títol és una mica una review d'aquest any, una revisió. És un exercici que m'agrada fer aquests últims anys perquè crec que està... Jo soc una persona que li agrada no fer els propòsits d'anys nou i aquestes coses i com milloraràs la teva vida i coses així, i crec que això té més sentit o pot ser de manera més eficient quan ets conscient una mica d'on estàs, reconeixes aquest any com ha sigut i llavors com volem que en aquest cas 2023 sigui. Serà un vídeo una mica una xapa i no sé si prendràs res gaire productiu, llavors si estàs buscant alguna idea interessant nova avui, no sé si aquest és el vídeo, pots marxar, o també pots, no sé, anar-te'n a fer un cafè o el que sigui i escoltar-me més en un estil podcast, perquè crec que parlaré molt i veurem poques coses aquí avui, em veuràs molta estona a parlar. Però bueno, de fet tinc una plantilla jo, que m'ajuda a fer aquest exercici, hi ha unes quantes preguntes que tu vas responent i llavors aquestes preguntes no, estan fetes per provocar-te que reflexionis. Ja he pensat que et podria compartir la plantilla, que crec que tindràs en algun lloc de la descripció, i podem anar una mica per cada bloc de preguntes, i et vaig dir una mica, doncs, si m'agraden aquestes preguntes o no, o si alguna reflexió que jo tinc a partir d'aquesta pregunta. No sé fins a quin punt vull compartir massa de la meva vida, perquè ens estem exposant molt aquí últimament en aquest canal, molts números i hem vist molts diners, però bueno, farem això. Llavors, vés a mirar si vols el link de la bio, però comencem. El primer del que volia parlar era per què fer aquest exercici, o almenys per què el faig jo. He apuntat aquí 3 motius, de fet. El primer és que només tenir-ho escrit ja està guai per lo que t'he dit últimament, no? També com documentar la teva vida i poder-ho mirar. Per exemple, quan començava a fer aquest, vaig obrir el del 2020 i podia veure les coses que em preocupaven el 2020, de les que em sentia orgullós el 2020 i, tio, he pogut veure com molta diferència, no? Molt canvi, coses que em preocupaven i no em preocupen, o coses que volia aconseguir i ja ho he aconseguit. Llavors, només tenir aquesta petita reflexió de la teva vida documentada ja està molt bé. El segon punt és perquè fer aquesta reflexió ja t'ajuda a gestionar certes emocions o a justament reflexionar coses de la vida que jo personalment si no faria. Jo estic sempre molt ocupat i vull sempre fer la següent cosa, intento ser molt productiu i no paro a vegades a pensar coses que em preocupen i a preguntar-me per què em preocupen i com ho podria canviar i si dedico temps a les coses que he de dedicar temps. A mi em costa molt fer això, però fer aquest exercici amb aquestes preguntes que ara veuràs que et porten a preguntar-te aquestes coses ja és positiu també per tu mateix, per parar un moment, no? I pensar i escollir una mica la vida, quins camins has de fer i aquestes coses. I el tercer punt per què m'agrada fer això és perquè també t'ajuda molt a, com dèiem, posar propòsits d'any nou. Segurament, si fas aquest exercici, quan acabes de veure aquest exercici, ja no cal que vagis ni propòsits d'any nou, perquè identifiques una mica en quins punts de la teva vida no estàs còmode, vols canviar, vols una cosa nova, i és ja d'aquí molt fàcil dir, doncs, òbviament, després de veure que el 2022 m'ha preocupat això, el 2023 he de fer tal cosa. I és un bon exercici. De fet, vaig fer ja un vídeo aquest any, que hauria de ser, principis d'any, de com fer propòsits d'any nou, i ella explicava una mica el meu mètode. Crec que aquell mètode funciona el millor de tot quan ho fas juntament amb revisar l'any anterior. Llavors, anem a veure les preguntes i anem comentant una mica. Aquest exercici de la revisió es divideix en 5 blocs, que el primer és una reflexió en general del 2022, després revises les metes del 2022, en tercer lloc, mires una mica com és la teva vida ara mateix. Al quart punt et preguntes què vols de la vida o què valores a la vida. I el cinquè punt ja és, mirant el 2023, una mica com podem començar a fer propòsits o intentar canviar coses a la vida. Començarem amb aquesta primera reflexió sobre el 2022. Aquí hi ha preguntes com de què estic més orgullós aquest any, com has crescut com a persona, de què estàs més agraït, quines lliçons has après... hi ha unes quantes. Hi ha 2 idees que he pensat que et podria comentar aquí. La primera d'elles és que crec que he après a gestionar o reconèixer millor les meves emocions. En el món passen coses, la gent fa coses, la gent té opinions, i això ens impacta sempre d'una manera que pot ser que la primera emoció no sigui molt positiva. Pot ser que sentim enveja, que sentim ràbia, que ens enfadem. I molts cops, almenys a mi em passava, molts cops, no anava més enllà d'aquesta primera emoció i això era com tot el resum que jo feia de la situació. Per exemple, a un amic meu li passa el que sigui, i jo de primer sento enveja. Doncs jo em quedava en l'enveja i no la gestionava de cap manera. He après aquest any una mica, o m'he esforçat més, en fer l'exercici de dir a aquesta persona li ha passat una cosa, jo he sentit enveja, i després ho reflexiono i dic, té sentit que jo senti enveja? És una cosa negativa per mi? Me n'hauria d'agradar per aquesta persona, aquest familiar, aquest amic, aquest company de feina que li ha passat això positiu? Segurament sí. I intentar convertir aquesta primera sensació de l'enveja, una sensació potser bastant negativa, en alguna mica més positiu, com alegrar-te d'una persona, o adonar-te'n de que, si tinc enveja perquè ell té aquesta cosa, és perquè jo potser també la vull. Què puc fer per aconseguir-la? Intentar sempre anar una mica més enllà i gestionar aquestes emocions negatives de manera més positiva. També quan algú, jo què sé, opina d'una feina teva i tu diuen, aquest vídeo és una merda, Albert. Tu, ostres, mira que havia treballat molt aquest vídeo, és tonto, no en té ni idea. Potser amb aquest és tonto, no en té ni idea, no arribes enlloc, però pots
pots gestionar aquest feedback de per què no li ha agradat aquest vídeo, què hauria fet diferent, què creu que li falta, i d'aquí potser pots aprendre una mica. Aquest ha sigut el meu primer aprenentatge de l'any, crec que m'estic convertint, i crec que ho estic fent bastant bé ja últimament, en reconèixer les meves pròpies emocions i analitzar-me i dir per què em fa sentir així, què em puc aprendre, aquesta persona segurament pensa així per algun motiu, que serà correcte o no, però què puc aprendre jo d'això? La segona idea en aquest punt és una lliçó que he après aquest any que és una mica una unpopular opinion, potser, i llavors, a veure com te l'explico aquí per explicar-te-la bé. Vaig sentir fa anys a un culturista, gràcies de culturista, però una frase que deia que la pressió és un privilegi. Sentir pressió quan has de fer una cosa molt important i sentir-te que estàs realment estressat és un privilegi, és tenir l'oportunitat de fer una cosa reservada a molt poca gent. Sentir una pressió quan vagis a jugar una final de la Champions, molta gent pagaria, voldria tenir el privilegi de sentir la pressió d'haver de guanyar una Champions. O la pressió de que he de presentar un projecte a la feina molt important, molt gros, o he de passar un examen molt important, és un privilegi. A molta gent li agradaria poder estar treballant en aquell projecte, a molta gent li agradaria tenir aquella plaça per aprovar aquell examen per poder accedir a una feina o a la següent etapa de la teva vida. No vull dir generació de cristal, parlaré només en primera persona, i és que jo vaig tenir una situació a la feina on treballava en un projecte molt xulo, molt gros, però on sentia aquesta pressió. I em va costar gestionar-la. Sentia moments de frustració, moments d'incertesa, moments de sentir que tenia molta pressió a sobre i sentir aquesta frase de la pressió és un privilegi, Albert, si tens l'oportunitat de sentir-te així perquè algú ha confiat en tu, algú t'està donant aquesta oportunitat per brillar i tu has de ser capaç d'aguantar aquesta pressió per brillar, per aconseguir més coses, per progressar, en aquest meu cas és la carrera professional, però on sigui, em va agradar molt sentir aquesta frase o recordar aquesta frase. I que això pot ser una unpopular opinion perquè en aquestes èpoques en què parlem tant de salut mental, que de fet, o sigui, jo crec que he posat la salut mental com el més important en la meva revisió, ja ho veuràs, però en aquests moments en què tots volem tenir salut mental i a vegades ho associem a estar tranquils, estar calmats, no hi ha problemes a la meva vida, tinc el meu mindfulness, la pressió pot ser un disruptor molt gran de la salut mental i dir, si sento pressió, ja no estic tenint salut mental, és molt important, llavors no puc sentir pressió a la meva vida. Bueno, hi ha certs moments que sí que has de sentir pressió, o almenys si tu vols aconseguir certes coses, la sentiràs, i és potser un preu que has d'estar disposat a pagar. No sé molt bé si ho estic explicant molt bé, si m'estic enrotllant molt, però per això és el que et deia que no sé si ho he explicat bé, crec que és un tema potser sensible, però bueno, és una lliçó que he pres jo aquest any i m'està ajudant. Almenys m'ajuda a gestionar aquest procés de pressió que tinc, almenys és una manera d'autoenganyar-me, potser, i bueno, és una de les dues grans reflexions que faig d'aquest 2022. La segona apartat parla de revisar les metes del 2022, si te n'havies posat, no? I aquí et preguntes, doncs, si les he aconseguit, si les que no he aconseguit, si encara són rellevants per mi recentment, i una última que sí que m'agrada molt, que és que penses una mica quins hàbits o quines persones o quines rutines t'ajuden a aconseguir les metes que has aconseguit i quines t'han allunyat d'aconseguir-ho. M'agrada molt aquest últim punt, quines persones, rutines o entorns t'ajuden, perquè jo sempre he pensat que això és com la gran manera de hackejar la vida. I si tu vols que la teva vida canviï d'alguna cosa, pots tenir molta disciplina, molta motivació, molt el que sigui, però crec que el punt clau és envoltar-te de les persones i les influències adequades. Sempre ho dic, que si la teva família i els teus amics són vegetarians, per tu serà molt fàcil ser vegetarià. Doncs aquí és el mateix. Per exemple, una meta del 2022 que no he complert és no he après una habilitat nova en si d'algú que digui buah, no sabia fer això i ara sí que ho sé fer. Crec que aquest any no he après. He millorat les que ja tenia, però no he après res de nou. Crec que això una mica és perquè el meu entorn, els meus familiars, els meus amics, això no ho fem molt gaire, saps? No puc pensar d'un amic que et digui, doncs mira, m'he apuntat ara a aprendre a ballar rock and roll, o ara m'he apuntat que vull aprendre a parlar japonès i començar una cosa des de zero. Com que això no ho tinc normalitzat al meu entorn, tampoc ho tinc gaire a mi, i no se m'acut ara mateix apuntar-me a això, a ballar, per exemple, quan justament és una cosa que no específicament ballar, però sí que a mi m'hagués agradat aprendre una cosa nova aquest 2022, no ho he prioritzat suficient, no m'hi he posat, i llavors no ha acabat passant. Llavors crec que és molt important això, qualsevol objectiu que et puguis posar pel 2023, pensa sobretot com pots canviar les persones del teu entorn o el teu entorn físic o els teus hàbits perquè siguin una mica més facilitadors per això. De fet, potser podré fer un altre vídeo, més parlant dels meus propòsits per l'any que ve, i podem justament parlar d'això, que crec que ho hem fet algun altre cop, de fet. La tercera secció és molt interessant, parla de com és la meva vida ara i és la que em va fer més il·lusió llegir del 2020, quan vaig llegir com l'havia escrit i com és ara, pots notar molt clarament el canvi, perquè la pregunta primer et diu com és un dia normal a la teva vida, què passa des que t'aixeques fins que vas a dormir, i la segona pregunta et diu com és una setmana normal a la teva vida, què passa entre setmana, què fas els caps de setmana, i aquí pots veure molt clarament, hòstia, l'època en què anava al gimnàs pels matins, l'època en què els caps de setmana em dedicava a fer una altra cosa, és molt pràctic tenir això aquí escrit. I després hi ha una tercera pregunta, que és que quina és la teva visió
en general de la vida, no? Què fa que la teva vida sigui de la manera que és? Jo aquí vaig fer la reflexió, de fet la tinc apuntada aquí, que crec que és que el que a mi se'm dona molt bé, o el que a mi m'està agradant molt, estic veient, i això va lligat a un vídeo també, molts vídeos avui, però un vídeo que vaig fer sobre trobar la teva passió, és que a mi se'm dona molt bé connectar els punts entre les coses i explicar-ho. Mirar una situació, mirar un context, aprendre una cosa nova, i llavors intentar explicar-ho, ja sigui jo ho faig això a la feina, per exemple, jo treballo en el món del màrqueting i en el màrqueting a vegades fas, jo què sé, estudis de mercat, no? Crec que a mi se'm dona bastant bé doncs, llegir les tendències que hi ha al mercat, observar, anar a conferències, entendre les coses, i després el meu cervell com que connecta els punts entre cometes i després ho explico als meus companys de feina, o a partir d'aquí, doncs, no sé, creem una campanya o fem qualsevol cosa. A mi se'm dona bé això, i també crec que se'm dona bé quan ho explico aquí, qualsevol tema. Aprenc d'un tema, investigo una mica, miro un tal, agafo una inspiració, connecto els punts una mica, després creo un resultat, que és un vídeo de 10 minuts, que a alguna gent sembla que li agrada a alguna gent. Doncs crec que el que fa que la meva vida sigui com sigui, o el que a mi m'interessa a la vida, el que vull aconseguir, moltes coses venen relacionades al final en connectar els punts a diferents coses i explicar-ho. I és el que em fa sentir molts cops passió per coses, és poder explicar a gent altres coses. No em vull enrotllar més aquest punt, és un tema molt complicat, això de trobar la teva passió, així que passarem a la següent secció, que és què vull de la vida o quines són les teves prioritats a la vida. Aquesta secció està dissenyada per parlar de diferents categories que tens a la teva vida i et demana que les ordenis, quines són les més importants per tu, i després de cada una et fa certes preguntes. Que tenim coses com, per exemple, la salut física, la salut mental, la creativitat, la família, les finances, el creixement personal, la diversió, etc etc. Jo en el meu cas, jo què sé, les he ordenat, per exemple, dient que crec que la salut mental és la cosa més important. Ja t'ho deia abans una mica. Primer salut mental i segon salut física, anirien juntes. En el tercer cas, per exemple, he posat la família. Crec que he posat la salut abans que la família, perquè jo potser consideraria la família el número 1, però si no tinc salut, no puc cuidar de la meva família, no puc estar per ells, no els puc donar el millor Albert a ells, i llavors potser la salut hauria de ser el número 1, no? Després, per exemple, he posat creativitat com la quarta cosa més important a la meva vida. Jo qualsevol cosa que a mi m'alimenti la curiositat i pugui ser més creatiu i pugui com endinsar-m'hi i perdre-m'hi i ser creatiu amb allò, m'agrada moltíssim. I, per exemple, m'ha sorprès que ho he posat molt per sobre de les finances, per exemple. Jo tot el dia parlo de finances i tampoc ho considero com una cosa molt important a la vida. Crec que és important fins a un cert punt, però quan ja tens potser certa estabilitat, certs estalvis i dius ara estic content o amb això puc viure, deixa de ser més important i hi ha coses molt més importants que els diners a la vida, òbviament, com la família, com la salut, com que et sentis creatiu, el que vulguis. Una cosa que sí que m'ha sorprès en aquest apartat i és que hi ha un que es diu espiritualitat. I literalment quan l'havia de posar en aquest rànquing o quan havia de parlar sobre espiritualitat és que no sabia què dir. I m'he adonat que l'espiritualitat és una cosa inexistent a la meva vida. Entès com a religió o entès com a, no sé, secta o qualsevol cosa, però et llegiré les preguntes que diu aquí. Per espiritualitat ens pregunta, primer, què faig actualment que es relacioni amb la meva espiritualitat? Jo aquí no tinc cap tipus de resposta. Segon és, tinc alguna rutina que em recordi el meu propòsit de la vida o alguna idea que vagi més enllà de mi mateix? Tampoc sabia què respondre aquí. És un exemple molt clar, no?, que la gent religiosa, segurament, molts cops ells creuen en algo superior a ells i que la seva vida està dedicada a ajudar els altres, a Déu, que hi ha alguna després. Jo, en el meu cas, soc molt pràctic amb aquestes coses i em costa molt veure-ho. I després ve l'altra pregunta que diu, em sento part d'alguna comunitat que vagi més enllà de mi mateix? Mateix exemple de la religió, per exemple, però hi ha altres coses que poden no ser religió i també ser espirituals, com, jo què sé, hi ha gent que per ells potser la independència de Catalunya és una cosa que va més enllà d'ells mateixos, que estarien disposats a fer el que sigui per allò i que els fa sentir part d'una comunitat perquè són gent amb el mateix objectiu i que encara que no es coneguin som independentistes i estem allà i som amics. A mi no em passa això tampoc, Llavors, he vist que no tinc cap comunitat que vagi més enllà de mi mateix, no tinc res en el món espiritual i em pregunto fins a quin punt mancances o carències que puguem tenir en la salut mental i que ens ratllem molt de la salut mental, ojalà tingués això, si tinguessis una bona vida espiritual, potser ho arreglaries. Històricament, no? La gent potser no li donava moltíssima importància a la salut mental, però tenint una vida espiritual molt forta, molt avançada, invertien moltes hores en religió, en les seves pròpies comunitats. Últimament, segurament la societat moderna, que doncs et diria que cada cop som menys espirituals i pensem molt en salut mental últimament. Bueno, és una categoria que m'ha sorprès que no tenia absolutament res a comentar. No sé si és una que vull explorar el 2023, si vull aprendre més. Pots comentar, si vols, als comentaris, donar la teva opinió, perquè és que em falten moltes eines
per fins i tot explicar-t'ho. O sigui, ja veus que estic comentant 3 preguntes xorres, però no et sabria ni definir què és espiritualitat. A partir d'aquí després hi ha més preguntes similars per cada una d'aquestes categories que hem dit de la vida. No les comentarem ara perquè ens podem enrotllar molt. I l'última secció es diu La meva vida al 2023. Aquesta és la secció que, si no tens temps de fer tot aquest rotllazo que jo vaig estar 1 o 2 dies i encara estic durant moltes coses d'aquí, si no tens temps, no ho vols fer, et recomano que vagis només a aquestes i ja sí que intentis potser preguntar-te això sí que et pot ajudar. La primera pregunta et diu que quins hàbits o habilitats m'agradaria construir aquest 2023. Després, què vull fer o aprendre que porto molt de temps posposant? Tercera pregunta, què m'agradaria deixar de fer el 2023? I en quart lloc tenim com seré jo el 31 de desembre de 2023, com m'agradaria que fos la meva vida. M'agrada molt aquesta última pregunta, per mi és com una mica la clau dels propòsits d'any nou, de la revisió de l'any, i és que a mi m'agrada mirar això buscant un procés, no et vull dir de transformació, és que és una paraula molt grossa, però sí que un canvi, no? I que jo digui, mira, amb els meus propòsits que em posaré aquest any, l'Albert del 31 de desembre de 2023 serà diferent en alguna cosa en el que és avui, perquè hi ha coses del que soc avui que vull canviar, que vull deixar de fer, que no em vull ratllar tant, que vull aprendre coses noves, i jo vull que hi hagi una diferència, vull que literalment d'aquí a un any torni a parlar a aquesta càmera i et pugui dir, això que et vaig intentar al vídeo ja ho he deixat de fer. D'aquestes preguntes en específic, un parell de coses que puc comentar és què vull fer que porto molt de temps posposant? Vull començar a invertir més diners, i això potser t'ho explicaria en el pròxim vídeo, que potser ja sí que podem parlar d'hàbits, però jo fa molt de temps que estalvio o he comprat criptomonedes i així, però mai he posat a invertir els meus estalvis de manera seriosa. El 2023 sí que ho vull fer, porto molt de temps posposant-ho, perquè vull estalviar més, perquè ara em mudo de pis, perquè necessito tenir els diners. Crec que ja és arribat el moment de començar-ho a fer quan abans millor, i és una cosa que el 2023 sí que vull fer. Vull que d'aquí a un any, quan fem aquest vídeo, et pugui dir aquest any he aconseguit invertir tants diners. Aquesta és la primera. I segon, què m'agradaria deixar de fer el 2023? Aquesta és molt curiosa. A mi el 2023 m'agradaria deixar de ratllar-me tant potser per algunes coses i poder gaudir més de la vida com veig que fan alguns amics. I això m'ha fet pensar en aquell meme que segurament has vist com 2 persones en un autobús o un vagó d'un tren, que són les mateixes persones en la mateixa circumstància i n'hi ha un de molt feliç que mira per la finestra i un altre de molt ratllat. I aquest meme t'explica, no? Pues 2 persones, només per la manera com estàs enfocant la situació, ets més feliç o menys. I jo em veig que potser jo, pel fet aquest de fer constantment revisions de la meva vida, preguntar-me aquestes coses, ratllar-me, qüestionar-me, potser m'endinso molt els meus problemes, mentre que hi ha altra gent que va a la vida potser més feliç, no es para pensant com ha sigut el 2022 i els propòsits en nou i així, i ets més feliç sense preguntar-te aquestes coses. Veus el dia a dia, doncs vas fent amb la teva vida, i jo, en canvi, volent estar més tranquil, em causo més problemes perquè reviso coses, torno a pensar en problemes, dono voltes a coses que vull canviar. Llavors, és una mica la crítica que li faig a aquest exercici. No sé fins a quin punt podria estar més tranquil o millor amb la meva vida si els últims dies de l'any, en comptes de fer una revisió, me n'anés a esquiar i a fer coses divertides amb els meus amics. Probablement, no sé si vull saber la resposta, però bueno, què m'agradaria deixar de fer el 2023? M'agradaria deixar de preocupar-me tant per coses que no puc solucionar al moment, i això vol dir poder molts cops desconnectar de coses. I jo què sé, tu estàs treballant i arriba el cap de setmana, no pots fer literalment res per solucionar-ho durant el cap de setmana perquè és cap de setmana i no estàs treballant, doncs deixar de preocupar-me per allò, i el dilluns ja serà un altre dia, el dilluns tornarem a encarar aquest repte. En fi, no sé quan durarà aquest vídeo, crec que m'he enrotllat bastant, demano perdó, però bueno, un vídeo una mica estrany, m'agradaria penjar-lo quan abans millor, crec que no serà el diumenge, crec que serà ja quan el tingui editat, perquè ja són les dates, i res més, subscriu-te al canal, fa il·lusió, comparteix aquest vídeo, no sé si algú li interessarà, però el pots compartir, i imagino que ens veurem aviat amb un nou vídeo. Adeu!